El 1963, un grup de pares i monitors, juntament amb el mossèn de la parròquia, van decidir fundar l'Esplai Mòbil de Sarrià. Els pares del Joan i la Magda van ser uns dels fundadors i ells dos van ser l'Esplai des del principi. Ara d'això ja fa 50 anys. L'Esplai es va començar just aquí. Mira, aquí era Can Margenat, que era on es reunien els nois. I les noies... Ens trobàvem tenien... al carrer Hort de la Vila. Hort de la Vila, número 40. En aquell moment era separat els nois i les noies. Ara l'Esplai ja no pertany a la parròquia, però moltes de les famílies que hi havia al principi encara hi són. Hem sigut nens, ha sigut monitor, ha estat pare, i a darrere doncs, has tingut uns fills que també han continuat, després han vingut uns nets, que també i com nosaltres també, moltes de les famílies. No? La família de la Marta, per exemple, també hi ha estat involucrada des del principi, i ara ella ja fa 3 anys que n'és monitora. Jo notava molt la diferència de gent que anava a l'escola, que no anava a l'Esplai, i jo amb els meus amics de l'Esplai, no sé què. No penses d'una manera diferent, però sí que moltes coses les pots veure, o sigui, tens com un altre punt de vista. O sigui, coses com que potser a l'escola no es treballen tant i que vas més a aprendre, doncs coses com així com més els valors, l'amistat, compartir i coses així. A l'any 63, l'Esplai era una de les poques opcions que hi havia per passar el temps lliure. Actualment, fins i tot amb totes les activitats que es poden fer, l'Esplai Mòbil té 160 nens i llista d'espera per poder-ne formar part. Els nens ho tenen clar. Sí.